Bon dia, Carolina. Hola, què Com tal? estàs? Molt bé. Com reps aquesta xerrada? Doncs amb molta il·lusió, moltes ganes. Sempre és maco, no? Rebre una invitació a parlar del que t'agrada i del que t'apassiona. I què és en el teu cas? En el meu cas, els somnis. Bueno, jo sóc psicoterapeuta, però dintre els acompanyaments que faig, la meva eina especial, no?, són els somnis. Que no tothom que ve treballa somnis, vull dir, acompanyo a qualsevol persona que vol un acompanyament, però quan saben que soc terapeuta especialista en somnis, molta gent em tria, no?, perquè recorda molt els seus somnis, per exemple, no?, i sempre té curiositat de saber què li estan dient. Anem una mica al principi. Com t'arriba a tu tot això? Què feies abans? Com vas arribar a això? A lo que és la teràpia de somnis arribo des de la meva formació. Jo em vaig formar com a terapeuta Gestalt i dins de la formació de teràpia Gestalt es contempla un seminari, diguéssim, dedicat als somnis. Llavors aquí vaig recuperar la meva relació amb els somnis que jo ja tenia quan era nena. Jo ja tenia una relació bastant intensa amb els somnis de nena, perquè recordava molt els meus somnis, perquè podia crear el somni que jo volia i somiava el que jo volia, perquè sabia que podia volar en els meus somnis, no? Per tant, jo tenia una relació guapa, d'aventures, de que em donaven alguna maco, no?, a mi els somnis. Recordo que me n'anava a dormir amb ganes d'anar a somiar. I això ho vaig perdre i amb la teràpia Gestalt ho vaig recuperar, no? Però ja des d'una perspectiva de no només pots passar-t'ho bé, no?, en un somni, o pots fer el que vulguis dintre d'un somni, sinó que pots descobrir coses de tu mateix, no?, coses que t'estan passant i que t'ajuden potser a fer millors eleccions de la teva vida, no?, o simplement acompanyar alguna cosa que t'està passant que no t'estàs adonant, no? Donar-te en compte, no?, de coses, que a la Gestalt sempre es parla molt del darse cuenta, no? Pues amb els somnis, justament, podem veure coses que no veiem. I això em va agradar molt i vaig començar a treballar-me jo, no? Vaig començar a fer-me treball amb somnis, a rebre teràpia jo amb un terapeuta amb el qual jo compartia els meus somnis, i m'anava apuntant a tot el que sorgia de formacions, no? Que si un postgrado por aquí, que si una formació de 2 anys por allà, i he anat fent fins que, bueno, pues això, com tot, es va integrant i sembla que al final pues, se te da bien, no? I com ho vivies tu de jove? Viure tots aquests somnis? De jove no me'n recordo tant, sobretot més de nena, però ja et dic, per mi era, a part d'alguns malsons que recordo, no?, i que sí que tenia algunes situacions més, diguéssim, inquietants, perquè també tenia paràlisi de la son, no sé si saps el que són. Sí. Si la vols Llavors, explicar, sisplau. sí, bueno, allò va despertar-te a mitjanit, no?, i adonar-te'n que estàs despert però no poder moure el cos. Llavors és bastant angoixant. Quan ningú t'explica què és i la primera vegada que t'ho trobes és molt angoixant. Normalment sents molta por, pot ser que sentis algun soroll estrany, pot ser que vegis alguna ombra, no? I clar, és molt raro estar despert en la teva habitació, veure-ho tot com si estiguessis allà, però no poder-te moure, no? Llavors és bastant angoixant. El que passa és que vaig comprendre a través de, doncs, bueno, doncs els mestres que vas escoltant i vas fent preguntes, no?, i em van guiar de cara a aprendre a fer servir aquell estat per relaxar-te, no entrar en pànic, perquè dintre del món dels somnis les emocions són molt importants, no? Sobretot en la lucidesa, no? Que és un aspecte, aquestes paràlisis de la son, en veritat, són una forma de somni lúcid, saps? Llavors, bueno, quan ho veus així, de sobte dius, doncs igual la puc aprofitar, en lloc de tenir por, no? La puc aprofitar per saltar en un somni lúcid des d'aquí, no? I de fet és el que sol passar si aconsegueixes no espantar-te. I creus que alguna situació d'aquestes va bloquejar-te una mica i per això vas estar un període sense tenir aquests somnis o aquest... Potser sí, no ho tinc super clar, no? Com la lògica de... Però sí que recordo que hi havia somnis intensos, no? Però aquestes paràlisis les he tingut més tard també, eh? O sigui, recordo fa uns quants anys que vaig notar que en èpoques d'estrès, estrès important, estrès emocional sobretot, apareixien de tant en tant les paràlisis de la son, no? Com que eren una senyal de que hi havia alguna cosa que no estava bé, que no eren gratuïtes, no?
sinó que era en senyal de que hi havia alguna cosa que estava passant en el meu dia a dia que jo no estava tranquil·la del tot. Vull dir que quan estic estupenda no venen les paràlisis del son, no? Venen quan hi ha algun problema, algun conflicte que s'està fent una mica massa gran, normalment. I de petita això, no? Doncs hi havia alguns malsons, però en general la relació era maca, no? Era com el que et deia, d'aventura, no? De dir, ostres, uau, si me'n vaig a dormir i començo a pensar en aquelles coses que m'agraden, després me les trobo en el somni, no? Llavors, diguéssim que jo mateixa, tècniques que després he après en tallers, me n'adono que jo ja les feia de petita, no? Vull dir que, per exemple, hi ha una cosa que és esperar que surtin les imatges quan ens n'anem a dormir, tanquem els ulls, hi ha un moment que et vas relaxant i llavors comencen a aparèixer unes imatges, no? Que són com flaixos. Se li diuen imatges hipnagògiques, no? Que són com les prèvies, o sigui, ja estan marcant un moment en què les onades cerebrals estan baixant no me'n recordo exactament si passem de les beta a les alfa a les teta, no me'n recordo quines són, però diguéssim que com si ens estiguessin medint, com quan estem meditant, quan comencen a aparèixer aquestes imatges hipnagògiques vol dir que el cervell ja s'està relaxant i les ones cerebrals estan canviant. I això, si ho vas controlant i diguéssim que ho practiques, podries arribar a entrar lúcid en un somni, no? Perquè diguéssim que el que fas és sostenir aquells estats de manera en què jugues, no? Amb aquestes imatges. Llavors jo quan era petita ho feia sense saber que això es feia com a tècnica per tenir somnis lúcids, no? Llavors jo el que feia era, me'n recordo que m'agradava molt, quan començava a veure com puntets, m'agradava imaginar-me l'univers, no? I llavors hi havia un moment que sentia que l'univers em xuclava, no? Que era com si les estrelles fessin no? Com un fundido, i llavors jo sempre esperava aquell moment, perquè sabia que llavors començarien els somnis. No? Vull dir que suposo que d'estar allà amb els ulls tancats i anar veient que si sempre passaven les mateixes coses, doncs vaig anar averiguant que podia fer coses amb allò, no? I després esto són coses que se hacen en los talleres, vull dir, són tècniques que així es treballa, en veritat, no? Vull dir que és interessant. Comentes lo dels somnis lúcids. Què és ben bé un somni lúcid? Un somni lúcid és un somni en el que saps que estàs somiant. Però tu estàs dormint o despert? Estàs dormint, estàs al llit. Sí. Estàs al llit dormint i ets conscient de que estàs dintre d'un somni. Molta gent, això els hi passa a gent que té, sovint gent que té malsons, per exemple, se n'adonen a vegades que estan somiant, no? I encara és pitjor, a vegades el malson, no? Perquè no puc sortir o no sé com surto d'aquí, o com la paràlisi, no? Perquè no el controles. Depèn. Hi ha diferents graus de lucidesa, que es diu, llavors pot ser que tu estiguis lúcid, sàpigues que estàs somiant i no puguis controlar res, o pot ser que, de fet, això també es practica, no? Vull dir, un grau de lucidesa elevat seria un grau en el que tu pots transformar el somni al teu gust i pots decidir canviar personatges, pots decidir fer aparèixer personatges. Per exemple, hi ha un mestre budista que jo segueixo que ell treballa amb veterans de guerra perquè aconsegueixin tenir somnis lúcids on tornen a reviure el trauma de la guerra, però des de dintre del somni lúcid el que fan és transformar el que senten allà dins, aprendre a deixar de tenir por o aprendre a mirar l'escena des d'un altre punt de vista que els ajudi d'alguna manera com a sortir del trauma. I es veu que té bastant d'èxit. O sigui, que els veterans que aconsegueixen tenir somnis lúcids realment fan una feina. O sigui, el somni lúcid és una medicina brutal si es treballa bé. Perquè, clar, imagina't, no? Pues, inclús si tens una mala relació amb el teu pare, no t'hi parles, coses així, amb un somni lúcid podries fer aparèixer el teu pare, podries tenir la conversa que t'agradaria tenir, podries fer-te una abraçada amb el teu pare. I lo xulo és que és tan real el que vius que quan despertes tens la sensació de que això ha passat. No? És com els malsons que també a vegades ens queden i realment sembla que ens han perseguit, no? I l'angoixa ens queda tot el dia al cos. Pues en positiu també, no? O sigui, i també somnis positius, no? Qui no ha tingut un somni que s'ha despertat que diu, mare, quina meravella, no? I quin bon rotllo m'ha quedat avui tot el dia del somni que he tingut. De fet, jo crec que els somnis que tenim ens afecten i ens influencien en el dia sempre. Passa que com que no els recordem la majoria de vegades, doncs no ho sabem.
però que tenen una funció evident en el nostre dia a dia, els somnis, ho tinc claríssim jo. Saps? Vull dir que encara que no els recordem. Quan estaves estudiant la psicoteràpia i vas anar a la Gestalt, com vas arribar a la teràpia de somnis? A la teràpia de somnis arribo primer per rebre-la jo, no? És a dir, vaig conèixer aquest senyor, el Jaume Cardona, que feia aquest seminari, d'aquí me'n vaig anar a un postgrau que ell donava, d'aquí vaig començar a fer teràpia amb ell, no? A rebre jo, i em va encantar la teràpia individual amb somnis, la veritat que vaig flipar molt, m'encantava anar amb un somni i després les preguntes que em feia el Jaume m'ajudaven a veure coses que jo no hagués vist mai jo sola. Vull dir, mai m'hagués traduït un somni o hagués arribat a la traducció perquè el terapeuta de somnis no et tradueix el somni, no et fa interpretació, sinó que amb preguntes, no? I amb suggerències et va cridant l'atenció cap aquí o cap allà i llavors tu vas com reflexionant i meditant i sentint, sobretot, no? A vegades tornant a entrar en el somni, amb una meditació, per exemple, no? A vegades fent d'un personatge que no ets en el somni, no? Sortint del teu personatge i fent un altre. Vull dir, aquests jocs es fan a teràpia i d'aquesta manera pots adonar-te'n que hi ha coses que et passen que les estan representant altres personatges, per exemple, no? O sigui, quan hi ha, per exemple, animalets, gossets, gatets, ocellets que estan ferits amb un somni, sovint estan parlant d'una part vulnerable nostra que està allà fora. No? Vull dir que som nosaltres mateixos. No? Llavors, quan agafes un pacient i el fas fer d'un ocellet malferit, de seguida, no? Comença a connectar amb la seva vulnerabilitat i llavors entra molt ràpidament a un lloc que potser hagués trigat molt temps. Vull dir que un somni és una eina. També, últimament, he trobat la paraula cirurgia. No? Sento que els somnis ens estan fent... Treballar amb somnis ens ajuda a fer com els terapeutes cirurgia emocional. No? Vull dir, trobem coses que estan en l'inconscient que a través d'una imatge que és un ocellet, no? Que semblava que no tenia res a veure amb mi, de sobte entres a un lloc que la persona no sap ni com ha arribat allà. I així arribo jo a veure, o sigui, diguéssim, com rebent jo la teràpia de somnis, és com vaig realment dir, uau, esto es potentíssimo, no? Vull dir, d'aquí es pot fer moltíssima cura, no? Té un efecte molt real, terapèutic, el treball amb els somnis. I tot va anar rodat, després vaig seguir amb els cercles de somnis amb el Jordi Borràs, aquí vaig estar quasi 5 anys, no? Que anava cada mes a treballar somnis en grup, no? Ara jo porto cercles de somnis, no? Jo els acompanyo. També em van contractar amb una multinacional americana per fer, diguéssim, reflectora de somnis professionals amb una, diguéssim, era una red social, i la gent compartia somnis i jo i unes altres persones anàvem contestant, no? Una mica fent preguntes, suggerint cap a on mirar, no? I es deia Dreams Cloud, ja no estan, però vam estar 2 anys treballant amb ells i, diguéssim, saps? Que de sobte doncs, vaig començar a ser coneguda per la terapeuta de los sueños, saps? Vull dir, llavors, de seguida que buscaven algú dedicat a això, doncs em cridaven o m'entrevistaven a la ràdio o anava sortint. I sí, o sigui, vull dir que m'ha anat com quasi tota la meva vida, o sigui, terapeuta tampoc vaig ser perquè vaig decidir ser terapeuta, vull dir, m'ho vaig trobar i la vida m'hi va portar, jo estava estudiant Humanitats a la Pompeu Fabra i vaig sortir de la Pompeu ja formant-me per terapeuta Gestalt, no? Per altres coses que van passar a la meva vida. I ahí ando todavía. I com arribes al moment de dedicar-te? Clar, jo quan vaig integrar la teràpia de somnis ja era terapeuta. Quan vaig sortir de la formació Gestalt, el bo que té és que l'últim any sobretot fem molta pràctica terapèutica, que treballem entre nosaltres, ens fem teràpia, no? Llavors de seguida ens conviden a buscar persones per ser acompanyades per nosaltres. Vull dir que jo vaig sortir, jo l'últim any de la formació Gestalt ja estava acompanyant 2 o 3 persones que venien a casa meva i els hi feia teràpia. Gratis, en aquell moment doncs eren pràctiques. Després d'un any d'estar fent pràctiques o així ja vaig sentir que una mica d'intercanvi econòmic estaria bé, no? I llavors vaig començar a posar 10 euros, no? I dels 10 euros als 30, i dels 30 als 50, i avui dia doncs ara ja pues por ahí ronda, no? Lo que costa una teràpia d'una hora, però va ser com molt sentit, tot, saps què vull dir? Com molt orgànic,
sento que ha estat el meu creixement com a terapeuta i l'especialització en somnis també. I en tota la teva aquesta experiència i formacions i tot, quan va ser o com va ser el moment en què vas entendre o vas veure que la psique parla en simbologia o parla en símbols? Pues, si et soc sincera, encara estic adonant-me'n d'això. És a dir, que el que he après amb els somnis i encara segueixo aprenent és que, diguéssim que les capes de sabidoria o de coneixement no s'acaben mai, no? Que penses que has arribat a un punt i no, i encara n'hi ha més, no? I llavors encara sento que estic... De fet, per això segueixo enamorada d'aquesta eina, no? Perquè trobo que el símbol és riquíssim i que em va parlant cada vegada més, no? O sigui, és a dir, que no sé exactament quin va ser el moment en què vaig dir... Però imagino que des del moment que vaig treballar el primer somni, no? Que vaig descobrir que una imatge d'un pop que a mi no em deia absolutament res, de sobte m'estava parlant d'una experiència molt íntima que jo no li havia pogut posar nom. I per tant no l'havia... Estava dins meu i m'estava d'alguna manera incomodant, però com que no sabia com nombrar-la, com aquell qui diu, no? Pues el somni em va donar com la possibilitat de dir és això. I recordo que amb aquell somni vaig estar dies i dies com sentint-la, diguéssim, com el benestar de poder posar-hi nom a alguna cosa que m'estava passant, saps? I a sobre acompanyat de la imatge del pop, no? Perquè de cop i volta aquest pop començava a aparèixer a la tele, o començava a aparèixer a la samarreta d'algú al metro, i llavors veies que el símbol et recordava, no? Et cridava l'atenció, i llavors a mi això m'encanta, perquè com que m'encanta també viatjar, conèixer, comprendre, no? I tot això, quan veig que hi ha una, diguéssim, com una sabidoria que està tot arreu, no? Vull dir que els símbols apareixen per tot arreu, que tot et parla, no? Que comences a traduir. Jo he descobert amb el temps que sempre se m'han donat molt bé les llengües, els llenguatges. Vull dir, jo he sigut autodidacta, vaig aprendre a llegir sola, vaig aprendre l'anglès jo sola, saps? Vull dir, ara fa uns anys me'n vaig anar a Israel i em vaig aprendre a l'abecedari i sabia llegir perfectament a l'hebreu els cartells en un mes. Vull dir, que se'm dona bé. El Tolkien, em vaig aprendre com es diu? L'elfo, i jo m'anava traduint els de les frases èlfiques que trobava por ahí, i jo aconseguia fer... Vull dir, molt friqui del... No sé si que tinc un tema... Quan era petita m'encantaven els jeroglífics, també, no? Vull dir, jo crec que tinc alguna amb els llenguatges i les llengües, o sigui, el descobrir el que hi ha darrere d'una cosa que no entenc, no? I que són imatges, no? Són imatges que estan parlant d'una cosa que no és taula, no? I són tres, no és un signe, sinó és un símbol, no? Hi ha alguna cosa més profund al darrere. Llavors, imagino que la primera vegada que ja vaig captar això, em va enganxar, no? De dir, ostres, que xulo, però ja et dic, ja des de nena m'ha encantat desxifrar codis. Vull dir que por ahí me va a mi el rollo esotérico. Me sale. I amb els somnis em donen de menjar molt en aquest sentit, no? Perquè no em deixo de sorprendre. Ara fa poc hem anat a un retir a Montsegur amb un grup de dones gran i tal, i moltes no havien treballat mai somnis. I vaig acompanyar 2 matins 2 cercles de somnis, i va ser espectacular. Diguéssim, el contingut emocional que vam poder treure, simplement amb uns exercicis super senzills, no? D'explicar un somni en veu alta i deixar que les persones et fessin preguntes, no? I el simple fet aquest d'estar sent escoltada, que et facin unes preguntes sobre el teu somni i de contestar-les, la persona va entrar en un procés que ella soleta va començar a donar-se'n de mogollon de coses, no? Vull dir que és preciós el treball en somnis. I com es queden aquelles imatges després per tu, no? Jo tinc imatges, potser d'aquesta que et dic del pop, no m'he oblidat mai. Igual fa, jo què sé, 12 anys que la vaig treballar, no? Mira, allà tota aquella part de dalt són tot diaris de somnis. Vull dir, tinc diaris de somnis des del 2012. I de vegades agafo les llibretes i me les remiro i al·lucino, no? De dir, recordo perfectament aquell somni i recordo aquella imatge, no? O adonar-me'n de coses que estan passant ara en els meus somnis d'ara, com han canviat dels somnis del passat.
Vull dir que quan tens tot aquest material, és com si agafessis la teva vida, l'àlbum de fotos de la teva vida, no? O sigui, un àlbum no, tinguessis un àlbum de cada any de la teva vida, no? I quan te'ls mires amb 30 pico, amb 40 anys, comences a veure coses que no veies. Doncs amb el diari de somnis és exactament igual. Tens 10 diaris de somnis, comences a mirar-te'ls, comences a llegir i comences a donar-te'n de coses que dius, ostres, jo estava vivint això llavors, no? O fixa't, aquests somnis de persecució van sortir durant aquesta època però després van desaparèixer. Com és que jo somiava això aquí i ara això jo no ho somio? No? Què ha canviat amb mi? Clar, les persones que treballem amb somnis normalment ens agrada l'autoreflexió, no? Tenim curiositat pels nostres propis processos, no? És a dir, jo entenc que hi ha gent que no els necessita perquè igual tampoc té aquesta curiositat de saber què li està passant, no? Hi ha gent que no, o potser no entra en tants processos emocionals i no té aquesta necessitat, però a mi, per exemple, m'encanta. Al final és un terç de la nostra vida. És molta informació. Si l'apuntes, tens molta informació sobre el teu camí. Sí, i de fet jo crec que... De fet, últimament ho dic molt, jo no sé com la gent pot anar per la vida sense saber què els estan dient els seus somnis. Perquè, com dir-ho, la imatge clàssica de l'iceberg, no? Vull dir, la vigília és la punteta de l'iceberg que estem veient, o sigui, el que fem cada dia. El que hi ha a sota és del que ens estan parlant els nostres somnis, no? Llavors, clar, per exemple, les eleccions que fas, no? Aquelles coses que passen a la vigília que dius, hòstia, com és que sempre em passa això, com és que torno a sentir això, com és que... Pot ser que tinguis una gran època que no tens cap conflicte, però sempre tothom té alguna cosa que diu, ostres, em passa això, no? Tinc aquesta dificultat, no? O ja sigui amb la parella, ja sigui amb la feina, ja sigui amb les relacions personals, no? O sigui, hi ha coses que van sortint. Els nostres somnis ens estan no només parlant d'aquestes dificultats, jo sempre dic, els somnis són com el pilot del cotxe quan t'avisa que tens l'oli que et falta i tal, doncs els somnis ens van parlant de tot el que ens va passant. Llavors, hi ha somnis que et parlen de vas molt bé, no? I hi ha altres somnis que et diuen, ei, mira per aquí perquè aquí hi ha una emoció que se t'està enganxant, no? Llavors, clar, quan aprens a escoltar-los i aprens diguéssim, a fer la feina que demanen, que no és una altra que, diguéssim, tenir en compte el que hi ha darrere del que fas, no? És a dir, per exemple, un somni et pot estar parlant de, jo què sé, d'una culpa inconscient que hi ha a la teva relació de parella. I resulta que aquesta culpa inconscient apareix a través d'uns somnis de persecució. Clar, tu mai diries que aquests somnis de persecució t'estan parlant d'una cosa que... no? Però quan tu aquests somnis els treballes en veu alta, els comparteixes, ui, tu te sientes perseguido. I això com és que... I per què creus que surt aquesta? No, i en aquest somni resulta que la meva parella m'està esperant a no sé on. Ah, la teva parella t'està... I com és que et persegueixen? I comences a preguntar i de sobte comences a donar-te'n que dic culpa perquè jo me n'he donat que els somnis de persecució sovint tenen a veure amb el sentiment de culpa, no? Vull dir, quan em persegueixen vol dir que alguna cosa, o com a mínim em pregunto que he fet alguna cosa malament, no? Perquè si no, per què m'estan perseguint? Per tant, hi ha una culpa inconscient normalment, no? Però això s'ha de treballar sempre molt personalment en cada persona. Llavors, clar, saber que jo estic vivint una culpa en una relació és important, perquè la culpa, si no, és un sentiment que m'està passant una factura, que jo no me n'adono, no? Vull dir, hi ha diguéssim, una cosa desagradable que està sota voce en el meu dia a dia que m'està passant factura, perquè jo estic vivint això però no resolc, no? És com tenir, doncs això, em falta oli, no sé què, però no li poso, no? Hi hauria un moment que el motor... Llavors, ostres, m'he posat malalt, ostres, ara no sé per què em passa això, ostres, ara tinc un conflicte amb la parella ja més gran, perquè ara ja... Saps que tinc, per exemple, una persona que em diu, es que empiezo a mirar a mi pareja y empiezo ya a no estar enamorado, no? I dius, però com has llegado hasta aquí? No? I que amb el somni comences a treure i dius, se n'adona que no li ha dit moltíssimes coses que li estaven passant en el moment que li passaven, no? Que ha anat acumulant. Ara per treure temes, no? Que poden estar relacionats amb els continguts del somni.
no? Però que ens estan parlant constantment de tot el que estem vivint, no? I ens ajuden no només a veure el que està passant, sinó sovint també ens donen la solució, perquè igual apareix un personatge que ens està donant la solució en el somni, no? Si jo què sé, si a mi em falta valentia o estic sent covarda en algun sentit en alguna cosa, situació de la meva vida, apareix un personatge que potser està actuant d'una manera que jo no faria mai. Però llavors és interessant veure que és una invitació, no?, a plantejar-te i què passaria si jo fes com aquest personatge, no? Vale, si no fes exactament això, quin seria un primer pas, no?, per apropar-me a la valentia que està mostrant aquest personatge, no? Llavors que tot això es treballa a teràpia. La veritat és que sense l'acompanyament és més difícil, a no ser que estiguis molt acostumat. Jo mateixa necessito explicar-li el somni a una amiga o a un col·lega terapeuta, o, saps? Vull dir que jo sola mai trec el mateix profit que trec quan vaig a un cercle de somnis o quan treballo amb algú, no? Perquè al final ajuda aquest brainstorming, no? Aquest treure'l i preguntes i al final acabes arribant a una conclusió. Sí, i no només brainstorming, sinó que passen coses molt màgiques com, jo què sé, una persona fa un comentari, perquè sempre la norma és no interpretem, no? Si fem un comentari del somni d'un company, no interpretem, sinó que parlem del que m'ha passat a mi escoltant el teu somni. Llavors la persona, clar, de sobte diu, ostres, quan he escoltat el teu somni jo m'he recordat d'això, mira, m'ha recordat una escena de quan jo vaig fer això i quan explica això. I curiosament aquella escena toca un cable que desperta alguna cosa en la persona que està somiant. I un altre que ho està escoltant també diu, home, doncs ara que dius això, mira, jo pensava que no, però m'has recordat d'una altra cosa. I curiosament la gent parla molt de m'ha recordat. Llavors això passa molt quan treballem amb somnis, vull dir que no sé si has vist la pel·li aquella de Inside Out, aquesta del... Doncs ells hi parlen, no?, de que una de les funcions del somni també està vinculat amb la memòria. Llavors, quan treballem els somnis, sembla que en el cervell es comencen a connectar coses que no estaven connectades i llavors venen records que no sabem d'on surten, però el fet de parlar del somni connecta alguna cosa, vull dir que realment per això dic, abans deia allò de la cirurgia, no? Perquè el somni és com un bisturí que toca a l'òrgan i treu però a l'òrgan inconscient, no? O sigui, la part inconscient de la persona. Per tant, una persona que vol realment estar desperta en el seu dia a dia seria molt bo que treballés amb els somnis, perquè se n'adonaria de moltes coses que normalment no se n'adona. I per què ens parlen els somnis, Carolina? Bueno, aquí hi ha molt material, diguéssim, de professionals que han estudiat, diguéssim, la funció dels somnis, no? I des de... Això ja no es porta tant, vull dir, ara la majoria de persones tenen clar que els somnis tenen una funció, però en el passat, quan es va començar a estudiar, hi havia alguns científics que deien que no, que era un simple basurero mental, no?, cerebral, i que des d'ahí, pues... I de fet és una de les funcions del somni, no? Hi ha una part que potser no necessitem i va fora, i una altra que l'aprenentatge, no? O sigui, els somnis tenen una funció molt important en tant que l'aprenentatge. Jo diria que és una de les més bàsiques. Tenen moltes altres, però jo crec que sempre dic que els somnis, jo crec que la vida, la mare terra, la biologia, no? O sigui, ens ha donat aquesta funció, perquè és una funció que forma part de la nostra vida, de tots els mamífers, que sapiguem, no?, animals inclosos, i per tant jo diria que té una tasca, a part de l'aprenentatge, també de supervivència, no? És a dir, que ens estan ajudant a adonar-nos, no? Ens avisen, no? Abans parlàvem de les premonicions. Els somnis premonitoris jo crec que tenen una funció de supervivència, no? És a dir, que jo crec que formen part de lo que és la biologia, la base podem viure, no? Diguéssim, l'homeostasi, que també és que podem viure i podem viure millor gràcies a que els somnis estan fent una feina que ens permeten tant aprendre, no?, el que realment necessitem, com adonar-nos de coses que sentim, no?, com avisar-nos de perills que venen, no? És a dir,
els somnis lúcids, imagina't el que t'he explicat abans, no? La capacitat terapèutica que tenen els somnis lúcids, no? Vull dir que són un espai meravellós, a part de que ens expandeixen en el sentit de que et fan pensar en coses que no havies pensat mai, no? Et fan sentir coses que no havies sentit mai, et fan volar, no? Et fan viatjar per l'univers, et fan parlar amb un ésser que ha mort i que, és a dir, i despertes realment amb la sensació de que això ha passat, no? Per tant, trenquen, no?, amb els límits que ens posem. Per tant, jo crec que fins i tot diria que tenen una funció evolutiva, saps? Com de convidar-nos sempre a anar una mica més enllà, a somiar, no? Una mica més enllà de lo que tenim en el dia a dia. I comentes que realment et preguntes que no entens com tanta gent no els té en compte, no? Però realment, o sigui, n'hi ha molta gent que ni tan sols se'n recorda. És veritat. Per què creus que hem deixat de recordar-nos tant dels somnis o hem deixat d'escoltar-los? Primer de tot perquè no es fomenta. No? És a dir, ara, curiosament, ja sí, o sigui, quan mires Netflix, no?, i mires pel·lis i tal, els somnis estan bastant més presents. Abans, poca cosa, de tant en tant, alguna coseta sortia, no? Però ara és raro no trobar-te somnis amb algunes pel·lis, la majoria de pel·lis i sèries. Vull dir, algun personatge hi ha que ha sortit de despertar-se, no?, remogut d'un somni o el que sigui. La pregunta era? Que per què hem deixat d'escoltar-los? Llavors, que no es fomenta, que ara, que jo crec que sí, que ara més, de fet m'he trobat amb molts nens i nenes d'institut que em truquen o em busquen perquè volen fer un treball de recerca sobre els somnis, però molts, vull dir, no 3 o 4, sinó en aquests últims anys més de 10 m'hauran vingut i jo sorpresa, no? Dic, ostres, que guai que tinguin aquest interès. I jo crec que la tele surt més i ara està més, però jo crec que la gent que es va córrer molt aquesta cosa de és solo un sueño, no? Vull dir, com si els somnis no tinguessin importància. Llavors, si no vens d'una família que potser li dona importància en aquestes coses, que comparteixen, que això m'ho he trobat, no? Hi ha gent que em diu, doncs jo amb els meus fills sempre compartim els somnis, no? Ho aprofitem a l'hora de l'esmorzar i encara que no sapiguem què volen dir, com que tenim un costum de... I això sí que sé que ho fa molta gent. Compartir els somnis quan esmorzen junts, al matí. I sobretot amb nens, no? I això és molt positiu. Encara que no sàpigues què vol dir el somni, compartir-lo en veu alta amb la família és una pràctica supermaca de fer. I més perquè si ho fas sovint, comences a veure el que parlava abans del llenguatge, patrons. Saps? De dir, ostres, la setmana passada no vas somiar també amb això? I tu dius, ostres, doncs és veritat, no? I dius, ostres, que fort que està apareixent un personatge que fa això en els meus somnis, què voldrà dir? I ja comences a fer-te preguntes, que és una de les, jo crec, de les funcions més importants dels somnis, no? Que ens conviden a fer-nos preguntes, no? I què seria de l'ésser humà si no ens féssim preguntes, no? Si no qüestionéssim la nostra realitat, ens qüestionen la realitat, els somnis, no? Dius, tu estàs tan tranquil però tens malsons. I dius, a veure, alguna cosa passa. Una persona que està realment tranquil·la no té malsons. Malson està cridant l'atenció cap a algun aspecte, alguna cosa que està passant. Llavors jo crec que simplement no se'ls ha donat la importància que tenen perquè han sigut mal entesos i venen d'un passat en el qual s'han entès més com una cosa més, diguéssim, supersticiosa, no? Que si es consultava el mag o la maga perquè diguessin això, la gent em trobo que la gent té por als somnis, no? Em diran alguna cosa que no vull saber o em parlaran d'una cosa que potser no vull tocar, no? Vull dir que hi ha com una resistència també a entrar a el que el somni pot portar, no? Com que realment estan associats a alguna cosa ocult, no? Llavors, no tothom té ganes de... Llavors, bueno, es queda com la cosa una mica així. Però els nens i nenes no tenen problemes amb els somnis, al contrari. Tu li preguntes a qualsevol nen i nena i adolescent, fins i tot, pels seus somnis, i de seguida es connecten. Jo estic acompanyant a una noia joveneta i li pregunto pels seus somnis i està al·lucinant de començar a veure que els seus somnis li estan dient coses, saps? Llavors és superimportant que
a l'adolescència comencin a veure que els somnis els estan parlant i que tenen sentit aquestes imatges que estan rebent a les nits. Ja tenen capacitat suficient ells com per qüestionar-se, preguntar-se i dir, saps? Vull dir, quan som més peques el treball amb somnis és diferent. No necessitem que es facin preguntes, depèn amb 7 o 8 anys. Però amb 14 sí, no? Llavors els somnis, jo crec que si es treballessin des de petitets, des dels 7 o 8 anys, bueno, tindríem éssers humans molt més reflexius, saps? Molt més reflexius, que es qüestionen més les coses, més crítics també amb la realitat presentada, perquè estarien acostumats a mirar darrere de les coses, saps? Si ja comences qüestionant-te els teus propis somnis, ja és molt més fàcil que després estiguis molt més obert a qüestionar-t'ho tot. Bueno, i que el somni, quan trobes alguna resposta que et serveix, te n'adones de que t'està parlant de que una cosa que estaves pensant sobre això no és, saps? I et convida a canviar el que opines sobre alguna qüestió, o sobre tu mateix, fins i tot, no? Vull dir, un somni típic, als somnis es treballa molt també l'autoimatge, no? És a dir, pots arribar a veure que tu, doncs jo què sé, que tu creus que no ets valent, o que tu creus que no ets, jo què sé, atractiu per les dones, o que tu creus... No? Vull dir, el somni podria desvetllar-te alguna cosa que tu no estàs mirant i que acceptes com a part de la teva identitat. I el somni et pot qüestionar això, et pot convidar a qüestionar això. Com que no ets atractiu? Com que no pots fer això? Com que tu això no? No? I llavors, això és molt interessant a l'adolescència. Això seria superimportant, no? Que estan justament buscant qui són, no? O sigui, la guia dels somnis és estupenda, aquí, no? Com dir, bueno, doncs igual la teva cosa va per aquí, o comencen a mostrar justament aspectes de la persona. I el somni, el bo que té és que, com que forma part d'aquesta biologia que et parlava, mai vindrà amb un contingut nociu. Sempre vol la teva evolució. Per tant, si et fa mirar un tema, és perquè aquest tema és important que el miris. Saps què vull dir? Vull dir que no vindrà mai un somni a portar-te una tonteria o una cosa que no és important per tu. Al final, encara que et faci mal en aquell moment, és un aprenentatge, és per ajudar-te a créixer. I tant, sí. De fet, sempre que la gent treballa amb els sons a la consulta, després se'n van transformats, el malson deixa de ser un malson, perquè comencen a veure el regal que portava, no? És a dir, si jo no veig això, jo segueixo fent el mateix a la meva vida. Llavors, el malson és el meu organisme assenyalant-me un límit. És a dir, has arribat a un límit. No pots seguir fent això a la teva vida. Que no veus que ho estàs passant fatal, no? Quan ja et persegueixen dia sí, dia també en els teus somnis, o cada setmana tens un somni o dos de persecució, aquí hi ha un nivell d'estrès important. Hi ha un nivell d'estrès important que s'ha d'acompanyar d'alguna manera, s'ha de portar la consciència. I les persones que fa molt temps ja que els han silenciat, com poden reactivar? O sigui, no reactivar-los perquè els tenen, però sí que reactivar recordar-los. La intenció és el més... O sigui, en recordar-te'n de què vols en recordar-te'n. Això és el més important. O sigui, que tu te'n vagis a dormir i en lloc de començar a pensar en el que has fet avui, no sé què, no sé quan, i demà a dormir, dius, ai, avui ho hem recordat amb els somnis, a veure què somio avui. M'agradaria saber què somio avui. Només fer aquest clic ja ajuda molt. I clar, si ja t'acompanyes posant una llibreta i un boli, tens un diari de somnis, o avui dia es porta molt també al mòbil, no? Jo últimament també el que li dic a gent que diu, és que em fa mandra, dic, bueno, doncs grava't, agafa el mòbil, li dones el botó de la gravadora i grava't, no cal que escriguis. I després al matí t'escoltes i si tens una estoneta transcrius el que has gravat. Ostres, quina bona idea! I hi ha gent que està fent això, no? De dir, bueno, em gravo i després ja el transcriuré. Llavors, sobretot és tenir ganes, voler-ho, o sigui, la curiositat, la intenció, i llavors tot el que facis, llavors tampoc cal que te'n recordis cada dia de somnis, però només que tinguis 3 o 4 somnis d'un mes, ja et donen un material de saber quins temes estan apareixent en els teus somnis, no? Aquesta és una bona pregunta que fer-se, no? Faig un recull, no? Durant un mes, de diversos somnis, vinga, tinc 3 o 4. Quins temes estan apareixent en aquest somni, no? De què m'estan parlant aquests somnis? Quines emocions estan apareixent?
No? Llavors aquestes preguntes, si te les contestes a tots els somnis, vas veient que hi ha un patró. Que dius, ostres, ala, doncs potser m'estan parlant... Vull dir que un mateix podria arribar a saber de quin tema, com a mínim, estan parlant, o quin procés està actiu. Però bueno, entenc que això, que jo tinc, no tots, perquè la majoria dels meus amics i col·legues són terapeutes o estan dintre del món de, diguéssim, com de l'exploració personal, però després hi ha molta gent que m'explica somnis, i fins i tot la meva família, no? No, perquè he tenido un sueño, i me l'expliquen i jo els dic, però tu què vols, només explicar-me'l o vols saber què vol dir? No, jo només el vull explicar. Vull dir, no tenen ganes de saber què volen dir els seus somnis. Hi ha molta gent que no té ganes. Llavors, des d'aquí, doncs cadascú és lliure, no? No crec tampoc que tothom els... A veure, jo crec que tothom els hauria de treballar, però vull dir que si tens altres eines que ja t'estan acompanyant, doncs està bé, no? És a dir, per mi crec que tothom hauria de tenir alguna eina que l'ajudi a mirar-se una mica per dins, i de la mateixa manera que quan ens fam alguna cosa anem al metge, doncs quan tenim un somni s'ha de mirar. Quan tenim un somni que ens deixa així una mica remoguts o... Ara, si ja t'estàs acompanyant per altres bandes i vas fent feina, doncs súper, no? Però està bé que la gent sàpiga que els somnis són una medicina important també que ens regala la mare natura. Vull dir que aprendre a saber què diuen els teus somnis és una cosa que t'emportes per sempre, no? És a dir... I al final tots els aprenentatges i tots els processos de sanació sumen. Sí, tant. I per mi, el bo de l'eina dels somnis és que té aquest component del símbol, no? Que és molt xulo treballar amb símbols, perquè t'estan parlant més enllà de... O sigui, molta gent em diu, ostres, que fort, perquè aquell somni que vam treballar al cercle, l'altre dia vaig anar no sé on, i ostres, vaig tenir una sincronia, comencen a parlar de sincronies, no? És a dir, perquè la imatge del somni me la vaig trobar al súper, anant a fer no sé què, i llavors em vaig recordar, i em vaig adonar de què... No? I vull dir, llavors comencen a... El que dic jo, es comença a activar un diàleg entre el conscient i l'inconscient. Quan tu treballes als somnis, la vigília i la nit comencen a parlar. I el que et trobes a la nit comença a aparèixer en el dia. No? I llavors, per mi, això et col·loca com en un punt, diguéssim, com que em permet la distància de seguretat amb la teva experiència. I aquí ja ens n'anem una mica més a un punt més espiritual, no? Que és el que parlàvem del curs i tot això, no? Una distància de seguretat amb la realitat, no? És a dir, i per això el somni lúcid és tan potent també, perquè en el somni lúcid tens l'experiència, no sé com dir-ho, real, no? Tens l'experiència de que això que estic vivint és un somni. Per tant, puc fer el que vulgui, o puc no espantar-me del que està passant, puc triar. Soy el sueño, soy el soñador. Soy yo, no? El responsable, soc la responsable del que està passant aquí. Llavors, aquest poder és molt potent, no? Saber que jo sóc la responsable del que està passant aquí fora és superpotent. O saber que no ho soc, no? I també entregar-me l'experiència, que també pot passar amb un somni lúcid. Però d'entrada, l'experiència de saber que tot això que veig és un somni, és una construcció. O sigui, això és molt potent. I quan treballes molt els teus somnis, d'alguna manera, aquest diàleg que deia de la vigília i del somni, et permet aquesta distància de seguretat amb la realitat que deia, no? Comences a tenir l'experiència del somni lúcid en vigília. De dir, doncs això que estic sentint potser podria canviar-ho, no? Estic donant per suposat que les coses són així, però podrien ser d'una altra manera, no? Si comences és el gimnàs, no? Fas el gimnàs d'un múscul. Quan treballes amb els somnis estàs fent un gimnàs d'un múscul que no tothom fa servir, que és aquest qüestionament, aquest mirar darrere de les coses i aquest dir, ostres, doncs potser això no és tot el que hi ha, no? I sobretot en situacions de conflicte, no? Que per això m'agrada el treball terapèutic, no? De dir, estic donant per suposat que les coses són d'aquesta manera i potser si trio una altra manera de mirar també aconsegueixo sentir una altra cosa diferent, no? Sobretot per les persones que pateixen depressió, no? O que a vegades això hi ha un tema més químic del cervell, però moltes vegades també és un tema de construcció, no? De patrons inconscients que la persona porta i que com que no qüestiona el que pensa, cau.
sempre en el mateix forat, no? Llavors, això és una cosa que es treballa molt en els somnis recurrents, on cau sempre en el mateix forat, arriba un moment que ben treballats el que fas és deixar de caure en el forat, i això es tradueix després en alguna cosa que passa a la vigília. Vull dir que és apassionant veure com afecta, no?, el treball en somnis a la vigília. Vull dir que és una de les teràpies, jo crec que més potents i més efectives en el que és la transformació personal, la transformació emocional, a l'aprendre a viure les coses des d'un altre lloc, qüestionar-te les coses, saps? Jo, com a mínim, i després les persones amb les que comparteixo aquesta passió, quan parlem, ens n'adonem de que tenim això en comú, no? Que som persones que de seguida passa alguna cosa i, hòstia, ¿te has dado cuenta? No? Com que hi ha alguna cosa especial que ha passat o alguna coseta que podem traduir d'una mateixa manera, hi ha una complicitat que és molt xula. Abans, el de les sincronicitats m'ha vingut al cap quan l'has comentat al principi, l'exemple del pop, que et va Sí. passar a tu, i ara l'has tornat a dir el tema. I llavors, igual que podem posar la intenció per recordar-nos dels somnis, quan un somni és recurrent, com podem intencionar després trobar aquestes sincronicitats en la vigília o estant desperts? La sincronia normalment apareix. Però com podem veure-les, identificar-les? Te les trobes, et venen a buscar. No? És a dir, com dèiem abans, per recordar un somni que necessito la intenció. Amb la sincronia passa el mateix. És a dir, quan tu treballes els somnis i t'hi fiques, no? I dius, ostres, aquest somni, ostres, aquesta imatge, no? I et preguntes, aquí ja estàs, diguéssim, com llaurant el terra perquè la sincronia es doni. Com que t'estàs posant ja a la freqüència d'identificar les sincronies, Tal no? qual, sí. Val. Perquè és com, algú parlaria de jo superior, no? És a dir, és com si el teu jo superior entengués que a tu això t'interessa. Llavors t'ho porta. No t'ha passat mai això que diuen de, ostres, quan penses en alguna cosa, després la veus per tot arreu, no? O un tema que apareix a la teva vida que abans pensaves que no hi era i de sobte ara el veus per tot arreu, no? Doncs amb això igual, no? Si tu comences a interessar-te amb unes imatges dels teus somnis, la vigília comença a parlar-te a través d'elles, també. I és molt màgic. Hi ha sincronies molt potents, vull dir, hi ha coses molt més tontetes, com, jo que sé, a mi em passa molt que vaig conduint, baixo a Barcelona igual per l'AP7 i passa un camió amb una frase que em recorda una cosa que ha passat en el somni, o porta el logo, un animal amb el que vaig somiar l'altre dia, no? I són guinyos que jo dic que són interessants i són graciosos, però després a vegades hi ha coses molt potents, no? Com hi ha gent que m'ha dit, no, o sigui, jo que sé, una frase d'un somni que la mateixa tarda una amiga me la digués en una conversa, no? I aquella frase una altra vegada, no? Com paraules comptades, iguals, no? Que el somni, vull dir que hi ha coses molt màgiques. Per mi són quàntics. O sigui, jo crec que l'espai oníric és quàntic. Per tant, les imatges i els continguts i els significats que estan allà, diguéssim, relacionats, quan toquem les tecles i els activem aquesta red quàntica de successos. Saps què vull dir? I en termes evolutius, és a dir, en positiu, és a dir, aquells moviments sempre seran per la nostra evolució. Jo d'això no tinc cap dubte. Vale, Carolina, ja hem posat la intenció per recordar-nos dels somnis. Sí. Ara, quan despertem, i ens en recordem que hem tingut un somni potent, quines preguntes ens podem fer? Les preguntes... Jo una cosa que convido a fer sempre és posar títol al somni. Posar títol al somni perquè ja has de triar coses. No? Hi ha gent que tria l'ascensor, hi ha gent que tria la persecució, hi ha gent que tria la jaqueta negra, no? I dius, ostres, com és que 3 persones diferents posarien 3 títols diferents? Llavors això ja està parlant de les persones, o com a mínim on se'ls en va la mirada, no? I llavors, què em crida l'atenció d'aquest somni? Què és el que més em crida l'atenció d'aquest somni? Que segur que si li preguntem a 3 persones diferents també dirien 3 coses diferents. Quines emocions hi ha en aquest somni? Molta gent t'explica un somni, el que són la successió d'escenes, però no para atenció amb el que està sentint dintre del somni. Llavors, parar-se a qüestionar i què estic sentint en aquesta escena quan apareix aquest personatge? I què estic sentint quan estic conduint?
I què estic sentint quan em perdo? No? Vull dir, i anotar les diferents emocions, no només les meves, sinó les de hi ha un personatge que està enfadat. Aquí hi ha un enfado, també, que està manifestant. No? Llavors, fer una llista de les emocions que surten en el somni. És important, el que més em crida l'atenció, i sí, i després, bueno, quan tens molts somnis, veure pues, això, quines similituds hi ha entre els somnis que tinc, personatges recurrents, accions recurrents, no? Conduir, no? Hi ha gent que em diu, hòstia, jo me la passo conduint, no? Ai, què passa quan condueixes? Home, doncs em perdo, o no arribo mai als llocs, no? Això és un clàssic també, no? I això, per exemple, és típic de persones molt exigents amb si mateixes, no? Allò, persones que assumien que estan conduint i que volen anar a algun lloc i no arriben. Normalment és molta exigència, no? Llavors, clar, quan fas conscient aquesta exigència, hòstia, ja no soy yo tanto, yo no me pierdo, que curioso, no? Vull dir que és aquesta la medicina del somni una mica, no? I això, aquestes serien com les coses bàsiques, posar títol, mirar quines emocions hi ha, què em crida l'atenció, i després un joc podria ser donar-li un altre final, no? Donar-li un altre final al somni. Si el somni acaba d'una manera, jugar a canviar-li el final. Com? Com tu vulguis, no? O sigui, tota la tasca creativa amb un somni, jugar, ajuda molt a que l'inconscient aflori també. I què aconseguim amb això? Que aflori l'inconscient. És a dir, de sobte, jo què sé, si és un somni, jo què sé, que estic perduda no sé on, i que no trobo la sortida, i canvio al final, i de sobte pues, trobo la sortida perquè apareix algú que m'acompanya, que no sé què, i dius, ostres, que curiós, no? No m'ha aparegut una clau, ha aparegut una persona que m'acompanyava. Llavors puc adonar-me'n de que potser el que m'està fent falta ara mateix és companyia. Saps què vull dir? Quan tries i jugues, amb els nens com es treballa a teràpia? Jugant, no? Hi ha no sé si coneixes el sandplay, que és com una d'allò de sorra, un sorral, Vale. en ple de ninos. La terapeuta que treballa d'això té ple de ninos, no? Des del Son Goku a un bebè, a una bola de vidre, a un mag, a una princesa, a un cavaller, a un castell, no sé, té de tot. Futbolistes, no sé què. Llavors juguen amb els personatges i creen històries. I en les històries que el nen crea, la terapeuta veu els patrons del nen. Ostres, portem 3 sessions i sempre es barallen. Com és que sempre es barallen els personatges? No? O no agafes mai dones, només agafes homes. La terapeuta se n'adona d'aquestes coses. Doncs amb els somnis és exactament igual, no? Llavors, quan jugues a donar-li un altre final, de fet, en els cercles de somnis es treballa molt amb jocs. Es converteix el somni en un poema, es converteix el somni en un conte de fades, jo què sé, es fa una cançó amb un somni, no? I llavors, tot el que va passant, curiosament connecta la persona amb coses i va donant-li un sentit en el seu somni o a les seves imatges. I podem identificar, per poder separar-los, somnis que puguin ser per sanació i soroll mental? Jo sempre que he treballat algun somni, sempre que he dit, hòstia, aquest somni potser és soroll mental, però l'he treballat, al final sempre he tret alguna cosa. Vull dir que sempre et podem treure alguna cosa, però sí que és veritat que a vegades hi ha somnis molt barrocos o molt farragosos o molt ple de personatges que dius, ostres, això em fa estar pal d'apuntar-ho, no? De dir, no sé ni per on començar. Llavors jo quan em passa això i estic cansada, lo doy por... Ho deixes a part. Procés mental, saps? Llavors ja està. A la propera. El meu cos ja sap el que fa i no cal tampoc averiguar-ho tot. Ara, si ja trobo alguna escena més clara o alguna cosa, sí que intento mirar què em pot voler dir, no? I sempre que el treballo una mica, per poc que el treballi, trec alguna cosa que em fa dir, saps? Ara veig per on va, no? Això ja veig en què està relacionat. O sigui, sempre em dona alguna pista. Llavors, has dit que... I després hi ha somnis evidentment terapèutics, no? On es dona una integració que és evident, que ja no cal quasi ni treballar-lo a teràpia, perquè ha vingut aquest amic amb el que no em parlo i ens hem fet una abraçada. I m'he sentit en pau
amb ell, no? I llavors aquest somni ha sigut sanador i me n'adono que a la vigília, si penso en aquest amic, no sento ja que tingui com algú pendent, no? És a dir, que el somni ha sanat una relació. Això pot passar. Encara que continuïs sense parlar-ne. Sí, però perquè la sanació és a dins, al final, no? De fet, a mi m'ha passat, no? D'algun ex, per exemple, que no s'ha acabat tan bé, però els somnis han anat fer procés, no? Aquest ex va apareixent i de sobte, després de 10, 11, 12 somnis amb aquesta persona, acaba havent-hi una trobada més maca, no? I a mi m'ha passat que després, just setmanes després del somni de l'abraçada, trobar-me la persona per casualitat, que no existeixen, no? Per causalitat, i fer-me la mateixa abraçada que m'havia fet en el somni. Jo dic, si jo no hagués fet aquest procés amb els somnis, jo el veig i jo no li faig aquesta abraçada. Però gràcies a l'abraçada del somni i al procés que jo he fet amb els somnis, ara me l'he trobat en el moment precís en el qual jo li puc fer aquesta abraçada i no necessito que parlem del que ha passat. Com que estic en pau, saps? I a mi això m'ha passat bastantes vegades amb conflictes amb persones tipus amistats o així, no? Allò que et deixes de parlar una temporada, però després et retrobes perquè el somni t'ha convidat a retrobar-te d'alguna manera, no? Vull dir que jo els escolto molt perquè sento que són una guia, també, no? Fins i tot jo mateixa decideixo, no, però aquesta persona ja, jo, fora, no? Però el somni me la porta. I el somni me la porta. I el somni me la porta. Llavors jo aquí, al final, cedeixo, no? Dic, si el somni me la porta vol dir que potser jo m'he de relaxar una mica aquí i he d'obrir compuertes a veure què... Saps què vull dir? Vull dir que jo els faig servir com a guia. Com a GPS. Sí, tal qual. Sí, sí. De fet, també a vegades quan hi ha algun tema que em preocupa, miro que estic somiant, no? I llavors dic, bueno, no et preocupis perquè no, encara que penses que tens aquest problema, en els somnis no està apareixent. Per tant, confia. Saps? Vull dir, perquè si fos un problema verdader, estaria apareixent en els somnis. I en els somnis, quins són els arquetips més recurrents? Pues, per exemple, el femení i el masculí, no? L'ànimus i l'ànima, que deia el Jung, no? Com el representant de la meva energia masculina i la representant de la meva energia femenina, homes i dones per igual. Llavors, com són els homes que apareixen en els meus somnis, com són les dones que apareixen en els meus somnis, això és important, vull dir que dona pistes de com està el meu ànimus i la meva ànima. Després el nen, no? Apareixen nens, el nen és un arquetip, el nen interior, la nena interior, no? Quan apareixen nens, fins i tot els propis fills poden estar parlant del propi nen interior, no? Els animals apareixen i per mi, no sé si parlar d'arquetips, sí, en el sentit de que, per exemple, jo què sé, un tigre, no? Tots associem una sèrie de significats comuns, a no ser que vivim a la selva i tinguem uns altres, no? Però normalment aquí, si pensem en un tigre, més o menys direm el mateix, no? Ferotge, no sé què, no? Vull dir, associarem les mateixes coses. Per tant, els animals també, i apareixen molt en els somnis, els animals. Moltíssim. Hi ha gent que somia sempre amb animals. Arquetips. La sàvia, el sàvio, no? El senyor gran o la senyora gran. El vagabundo. El yonqui, no? Sí, sí, claro. Aspectes de nosaltres mateixos que estan en la ombra, no? El vagabundo, no? La herida d'abandono, la ferida d'abandó, pot aparèixer com un homeless en els somnis. La ferida de rebuig, no? Pot aparèixer com un yonqui en el sentit d'una part molt dependent emocional, no? Llavors, tots els personatges, en veritat, són arquetips. Tots els personatges que apareixen en els somnis, no? I després poden aparèixer... Hi ha arquetips més escenaris arquetípics, no? Una torre, no? Gegant, per exemple, les torres, els castells... Un edifici modern i gran podria ser un símil per una torre, no? I si parlem del tarot, si veus el tarot, són tot arquetips, no? Les imatges llavors, tots els arquetips del tarot podrien traduir-se en les imatges oníriques. Saps? Amb un mateix somni modern
segurament podries traduir alguna de les imatges que surten amb algun dels arquetips del tarot. Hi ha gent que ho fa i és molt maco aquesta feina, no? Com treballar amb el tarot i els somnis. Com conviu ara mateix la ciència amb aquesta mirada simbòlica? Pues, sé que hi ha laboratoris científics que estan treballant amb els somnis lúcids i que s'està treballant avui dia molt amb tot el tema del somni a nivell científic, que hi ha interès i cada vegada més. I des de fa molts anys hi ha, per exemple, un finlandès que es diu Antti Revonsuo, que hi treballa al laboratori amb els somnis i ha demostrat que, per exemple, que els somnis ens preparen per tot el que ens passa a la vida i també ha demostrat que, per exemple, ha fet... com es diu? El que es fa al laboratori amb les persones... Experimentar. Sí. Bueno, sí, experiments amb persones que eren esportistes d'èlit i practicaven en el somni i milloraven la seva... O sigui, practicant amb un somni lúcid esport, milloraven les marques en la vigília. És com visualitzar, però en somnis. Bueno, fer la pràctica, per exemple, un corredor doncs, corre en un somni i batre rècords dintre d'un somni, després o entrenar, no? Jo què sé, agafar pes, no? Pues fer un somni lúcid on agafes pes i agafes pes i agafes pes i entrenar el pes i anar a la vigília i en molt menys temps agafar pesos molt més elevats que si només hagués entrenat a la vigília. Vull dir que està comprovant l'efecte real de que treballar dins d'un somni després ens ajuda allà fora, no? Vull dir que està demostrant científicament que els somnis ens preparen, i no només ens preparen, sinó que ens podem preparar també a través del somni, no? Vull dir que la ciència sí que està, no sé si tant s'interessa per la part simbòlica, no? Al sentit, sinó més aviat per la funció, no? De dir per a què ens serveixen els somnis i com els podem fer servir per millorar la nostra vida. Això crec que sí que li interessa a la ciència. La part més psicològica a la psicologia, clar, però igual a un altre tipus de ciència no tant. Aquest cas l'he escoltat en algun esportista que ho comentava, perquè al final, com que la ment no diferencia entre el somni i la realitat, i quan estan en aquella prova esportiva ja senten que ja l'han fet alguna vegada, ja l'han superat, i llavors com que és més fàcil, només és repetir-lo. Sí, però és el que parlàvem el mateix dels veterans de guerra, no? O sigui, tornar allà i deixar de sentir el dolor fa que el trauma desaparegui, perquè és superpotent. Com s'arrela el cos, aquest trauma? Bueno, el trauma hi ha de molts tipus, no? Hi ha diversos tipus. El trauma pot ser un accident, pot ser un abús concret, no? Pot ser un impacte que rep el cos puntual i que es queda atrapat, no? Com el que tenen els veterans de guerra quan van a la guerra, però després també pot ser, que és el que treballem més ara a teràpia els psicoterapeutes, no? Traumes més invisibilitzats que són, jo què sé, conviure amb un pare o una mare que emocionalment no ha estat present. I t'han estimat, t'han donat tot el que necessitaves, però no t'han preguntat, no s'han assegut al teu costat per veure com estàs, no t'han posat la mà a sobre, no t'han fet abraçades, t'ha faltat carinyo, no? Vull dir, això pot ser també, això pot generar un trauma, no? Llavors es parla molt del que és el sistema nerviós, perquè el trauma es detecta quan notes que el sistema nerviós d'una persona està alterat. I està alterat constantment. Una persona que està en alerta, una persona que no descansa, que no sent pau, no? O que sentir pau és molt difícil per ella, no? Llavors, una persona que no sent pau té molts números de ser víctima d'un trauma, de tenir trauma en el seu organisme. I aquesta persona com pot començar... Que jo crec que trauma en tenim tots, perquè vivim en una societat traumatitzadora. Vull dir, la manera en què ens organitzem és traumàtica, no? La manera en què ens obliguem a treballar com treballem, les relacions personals que tenim... Jo perquè visc a un poble i em saludo amb la gent pel carrer, però això a Barcelona... Vull dir, cada dia estem més aïllats, cada dia mirem més cap a un altre lloc, igual es cau algú al carrer i no s'apropa ningú ni ajudar-lo a aixecar... Vull dir, que això és traumàtic, no? Tenim a la tele una guerra Israel-Palestina
o els mòbils, i estem esmorzant, mirant unes imatges que són traumatitzants. O sigui, jo com puc fer una vida normal sapiguent que això està passant a 4 hores d'avió d'aquí? I a menys, perquè te'n vas a Ucrània i más de lo mismo, i a tots els altres llocs que no es nombren i que estan passant atrocitats. Vull dir que la persona que es pensi que no té trauma, que es treballi, perquè només per viure on vivim, el trauma hi és. És impossible que estiguem tranquils plenament. Bueno, no, tampoc diré això, no? Amb molta pràctica espiritual sí que pot passar. Vull dir, però que vivim en una societat que ens traumatitza de la manera que ens organitzem per viure. Llavors el trauma s'arrela a l'organisme i es configura de manera que, si no és, clar, un accident, un abús sexual, una agressió bèstia, tot això és evident pel cos, però hi ha molts traumes que no són evidents i aquests són els que s'han de detectar a través de tot el que està passant ara, no? L'auge de los TDAHs, ¿no? El auge de las neurodivergencias, de los TDAH. TDAH és tota una sintomatologia associada a trauma. Vull dir que el que s'ha de mirar és què li ha passat a aquesta persona per desenvolupar un trastorn de dèficit d'atenció. No va néixer amb aquest trastorn aquesta persona, no? Per tant, jo, per exemple, quan estudiava aquesta a l'infantil, se'ns va explicar que del TDAH de nens, habitualment el que hi havia era una depressió no acompanyada. Vull dir que darrere d'un TDAH hi ha una tristesa profunda de no haver rebut l'acompanyament i el carinyo i la mirada i l'escalfor i el contacte necessari per créixer tranquil, no? Amb una sensació de confiança bàsica en la vida. Vull dir que un TDAH darrere el que té és un trauma com una catedral. Normalment de falta d'acompanyament, I aquests traumes que no són tan clars, diguem-ne, els que estàs comentant, una persona com pot començar a identificar-los? Pues el que et deia abans una mica, no? Adonant-te'n que no estàs tranquil, que dius, hòstia, que si tinc feina, tinc parella, o estic fent, no sé, les coses que per tu són com les que et donarien, no? La tranquil·litat desitjada les tens, i tot i així hi ha un neguit, no? No hi ha, com que no estic tranquil, o m'estresso amb facilitat, no? O el rumiar, no? Si estic més al cap que al cos. La desorganització és un gran símptoma també, no? Ara s'ha descobert molt, no? Gent que no sabia que bueno, la procrastinació, la desorganització, no? El no saber com triar coses bones per tu a la vida, això és símptoma de trauma. Perquè què seria l'absència de trauma? Que això és interessant, no? La plenitud i la confiança bàsica en la vida. ¿Quién vive desde ahí? Contaditos, saps? Vull dir, per tant, ara que tens un trauma vivible, no? És a dir, que tampoc o sigui, que tu coneixes, però jo en qualsevol cas penso que tothom s'hauria d'acompanyar mínimament, ni que sigui un cop al mes anar a veure algú professional per contrastar, no? I simplement anar veient com vas i què necessites, i si vas bé, i si estàs content, i si tot funciona. Òbviament no s'ha d'anar tota la vida, però vull dir, en èpoques crec que està molt bé acompanyar-se i anar endreçant, no? A l'interior, que tots som molt conscients de que la nostra vida ha d'estar endreçada per fora, però per dins moltes vegades no ho està i no ens fem càrrec. I com es treballa això en un acompanyament individual a través dels somnis? Com et deia, hi ha molta gent que no ve pels somnis, vull dir, ve perquè li passa alguna cosa, el que sigui, llavors ve l'acompanyament i descobreix els somnis en teràpia, no? Com, ostres, no sabia que els somnis podien servir-me tant, no? Però depèn, no? O sigui, la persona el que fa és compartir els somnis que va tenint durant la sessió i cada somni doncs, la porta a algun lloc. I això que experimenta durant la sessió li va com obrint, no? Una presa de consciència més àmplia que la va transformant, no? Ara fa poc vaig acompanyar una senyora que va fer només 3 sessions, però li va encantar i va descobrir que els somnis que estava tenint en veritat l'estaven portant cap a un lloc molt maco dins seu. Vull dir, en aquest cas l'estaven convidant com a abraçar una part molt lluminosa seva. Vull dir, tot el contrari que ens podríem esperar, no? Que no anava a mirar res
diguéssim, en negatiu, sinó que la invitació era a acceptar que hi havia molta abundància dins d'ella, no? Que ella no es permetia abraçar aquesta abundància. Llavors és una senyora doncs, que es tancava molt a si mateixa, no? Que es compartia poc amb la gent i els seus somnis l'estaven convidant a obrir-se, a deixar-se veure, no? A compartir tots els dons que ella sap que té, no? I no quedar-se per ella soleta a casa. Vull dir que en el dia a dia de la teràpia de somnis van passant aquestes coses, no? Que els somnis van mostrant. De fet, les persones que venen només per somnis moltes vegades em diuen bueno, no sé molt bé què em vull... I jo dic, bueno, no et preocupis perquè els somnis parlaran per si sols, ja et faran parlar. I sí, i van sortint tot allò que els somnis estan mostrant que la persona ha de mirar per avançar en la seva vida cap a algun lloc. En aquesta senyora també no només va sortir això, li van aparèixer temes pendents amb els seus germans, llavors em va confessar que estava començant a plantejar-se fer les paus amb un dels germans que estava apareixent amb el somni i justament en el somni aquest germà l'ajudava. Llavors aquest gest del germà en el somni la va fer pensar que potser hauria de tornar a parlar amb el seu germà, saps? Vull dir, i llavors parlar-ho amb tu a teràpia, no? Amb el terapeuta, els hi confirma la informació i llavors fan el gest. Si tot això ens ho quedem sols a casa, moltes vegades no fem res. Però quan ho parles amb algú i la persona diu, ostres, i què et sembla? I vols fer això o no? I dius, doncs sí, ho vull fer. Ja queda com l'acció sembrada perquè realment es doni la transformació. Perquè és això, un diari de somnis, ple de somnis, i no fas res amb ells, doncs tampoc. Vull dir, s'ha de sembrar l'acció, no? Després perquè el que sigui es mogui. No sé si t'he contestat molt la pregunta, però... Hi ha algun cas que t'hagi marcat? El meu. El que més m'ha marcat és el meu, clar, que és el que conec més de prop, que ha sigut superintens, no? I he tret tant d'històries potents en els somnis, però... Bueno, marcat com perquè hagi sortit algú, diguéssim, molt bèstia, no. Però sí com veure realment com un somni estava mostrant la cara oposada d'una persona, no? D'un senyor que, bueno, pues, que venia a teràpia justament perquè la seva vida era monotonia pura y que se n'adonava de que algo tenía que estar pasando aquí porque es como que yo me aburro, ¿no? O sea, no solo me aburro, sino que no connecto amb la passió, no? La meva vida no m'apassiona. Llavors, en els seus somnis, ell era el zorro, saps? O sigui, en els seus somnis tenia baralles a taverna, es rescatava no sé qui, es fotia amb un llac ple de fang i jugava, no sé, és a dir, no? Llavors, era molt evident que el seu inconscient estava compensant la manca d'aventura que hi havia a la vida, no? Llavors, això a mi em va sorprendre, no? Dir, ostres, que xulo. O una noia, no? Que una vegada també va somiar amb un cocodril que aparentment era molt violent i molt desagradable i el treball que va fer amb el somni la va connectar amb la seva pròpia força, no? I amb el seu cocodril interior com un animal de poder, perquè el que havia de fer ella era posar límits a la vida. Llavors el cocodril va deixar de fer-li por, que el que li feia por amb ella era precisament la seva pròpia capacitat, la seva pròpia agressivitat i la seva pròpia capacitat per posar... I llavors, quan va començar a veure el cocodril com algo potent, com una part de si mateixa, i va poder fer-se càrrec de la seva pròpia capacitat de mossegar quan ho necessita, això la va omplir molt, la va omplir de força. Vull dir que hi ha casos així un munt. Però és sobretot això, no? Sobretot és el que et deia abans, no? Veure alguna que no veig i que m'ajuda a veure-ho. Que quan ho veig m'ajuda, que quan ho veig em convida a un canvi, que quan ho veig em connecta amb una part de mi que jo no estava veient i que aquesta part de mi és bona, que la tingui present. Molt bé, parlem, Carolina, dels teus retirs. Dels meus retirs. D'aquests espais d'escolta i d'autoescolta. Quin és l'objectiu profund en aquests retirs? Aquests retirs, majoritàriament en aquest instant, tenen una invitació força espiritual. És a dir, els somnis es fan servir durant el retir com a eina d'extreure aquelles emocions o espais interns que m'estan bloquejant
o que m'estan impedint que faci connexió, diguéssim, com, no sé, com amb aquesta part més expandida de mi mateixa. No? Que per mi l'espiritualitat té a veure no tant amb un Déu, no? Que està assegut a dalt d'un núvol, sinó amb una connexió profunda amb la vida, no? Amb una comprensió profunda del que són les coses. No? Llavors, i penso que dintre d'aquest, penso i sento que dintre d'això passa per el reconèixer que hi ha una preessència que va més enllà de mi, que jo formo part d'algú, i aquest algú està viu. S'entén? Llavors, els somnis per mi ens ajuden de vegades a fer connexió directament amb aquesta part més espiritual, però moltes vegades, sobretot en els retirs, es treballen de cara a treure tot allò que m'està impedint potser estar amb una sensació de més expansió, que em facilita aquesta connexió amb la vida o aquesta connexió més espiritual, no? Etcètera, etcètera. Quan dic espiritual, remarco perquè no vull caure no sé, amb una mirada més tipus... Bueno, no vull etiquetar, però per mi l'espiritual és molt terrenal i passa per lo que et dic, per aquesta connexió profunda amb el que és la vida a la Terra, per exemple, no? Amb el que som els éssers humans, amb aquesta vinculació amb algú més gran, no? Que va més enllà de nosaltres, amb el misteri, no? De dir, per mi, per això m'agraden els somnis, perquè ens conviden a fer-nos moltes preguntes i a adonar-nos que no sabem moltes coses, no? I crec que aquesta humilitat, que és una característica de l'espiritualitat, no? O de la persona espiritual, és necessària a la vida. Llavors, bueno, en aquests retirs es treballa els somnis per aquest motiu i també normalment anem a llocs especials, a la naturalesa, no? De cara també a fer aquest contacte amb la vida, no? A través de rius, de vegades a llocs d'importància espiritual, no? Com, jo que sé, a Montsegur vam fer l'últim, que hi ha els càtars, i doncs, vam fer ja un treball molt maco amb els càtars. També ens n'hem anat a Glastonbury, a Anglaterra, a Stonehenge, aquests llocs, no? Vull dir que intento fer retirs a llocs on a més hi ha algun tipus de connexió energètica, no? De connexió energètica, sí, o de connexió també amb algun tipus de sabidoria ancestral, no? Amb recuperar algun tipus de vincle, doncs jo que sé, amb una espiritualitat, jo que sé, com els pagans, no? O fins i tot la cristiana, no? A mi l'esoterisme cristià m'encanta, no? Recuperar la simbologia profunda de figures com Jesús, com Maria Magdalena, no? És a dir, tot això a mi m'agrada molt. Llavors, en els retirs intento que hi hagi això. Vull dir que normalment no són retirs només per fer somnis, no? Sinó que hi ha tot un contingut de connectar-nos amb aquestes parts més, no sé com dir-ho, d'expandir la nostra consciència del que som i connectar-nos més amb la vida i amb la nostra pròpia vida des d'un lloc nou. Llavors, bueno, això... I habitualment venen moltes dones, o sigui, de fet hem arribat a un punt que molts retirs s'han convertit ja en retirs només per dones, perquè bueno, hi ha un interès en treballar tots aquests temes, veig que està sobretot en les dones, però bueno, que hi ha retirs per treballar amb somnis i mixtes també, vull dir que depèn, jo treballo molt des del que sento, no? I llavors quan alguna cosa em diu ara toca això, jo dic, vale, doncs vinga, fem un retir, cap a on anem? Cap aquí. I vaig muntant. Per exemple, el retir de Glastonbury el fem cada any, sempre és al febrer, per Sant Valentín. Ens n'anem a Stonehenge, Avebury i Glastonbury, amb un grup de terapeutes que som 3. I el de Montsegur també, ara l'hem fet el primer aquest any i ja agafem dates per l'any que ve, i serà al maig. Vull dir que estic intentant també trobar com aquesta... rutina, no? Sí, m'agradaria tenir 4 o 5 retirs l'any, que seran sempre més o menys els mateixos. Ara aquest estiu tindrem un altre, a l'agost, que aquest serà aquí a Catalunya, i serà així bastant íntim. Però sobretot m'agrada enllaçar tot el tema de somnis amb alguna cosa més, no? No només persones que vinguin per saber què volen dir els seus somnis, sinó persones que volen fer una feina d'autoconeixement profund, saps? Amb l'excusa de treballar amb els somnis, però que igual venen a un retir i treballarem amb moltes altres coses, no? Quan anem a Glastonbury fem rebirthing, fem trauma releasing exercises, que són tècniques i eines que porten les altres terapeutes,
Vull dir, que fem moltes altres coses, no? Ara en l'últim de Montsegur el fèiem una companya que és mèdium i canalitzadora i ens va fer unes sanacions quàntiques, vull dir, vam fer static dance, vull dir, totes les eines que podem tenir a l'abast les fem servir perquè del que es tracta és d'aconseguir com aquesta transformació personal, no? I quins són els moments clau que solen transformar les persones que hi participen? Normalment és quan se n'adonen d'alguna cosa profunda emocional, no? Quan fan contacte amb alguna emoció i sobretot es comparteixen, no? O sigui, quan posem en el grup, jo què sé, des d'una cosa que m'avergonyeix, no? I que no m'hagués atrevit mai a ensenyar-la a ningú. Quan fem aquest tipus de confessions i les posem allà, allò es transforma, allò deixa de fer-me vergonya. Quan en un retir aconsegueixo, per exemple, en l'últim de Montsegur vam fer com una mena de bateig, al final, així, bastant ritual, i algunes dones no s'havien ficat mai sense banyador a un manantial. Llavors, ja només travessar aquest moment per això a vegades els homes no... Depèn què fem en els retirs, doncs, intentem cuidar doncs, que hi ha dones grans que igual no se senten còmodes en despullar-se davant d'un home, no? Encara, llavors doncs passen aquestes coses en els retirs. Vull dir que en un retir sobretot és quan la gent... Crec que en els retirs es donen oportunitats per fer coses que habitualment no fas davant de la gent, no? I llavors, coses que tu dius, això no ho hagués fet mai, però vas al retir i per lo que estàs vivint allà ho acabes fent, no? Perquè no, o sigui, el primer d'Avalon vam anar també al The White Spring, que és una cova brutal, que té una cascada d'aigua amb una mena de pila baptismal, no? Que hi ha també tota una sèrie de simbologia. El lloc és una cova meravellosa, supermàgica. I totes anaven en plan, no, yo no me pienso meter febrero con el agua fría, no sé què, jo no... Totes van acabar dintre l'aigua, no? Totes van acabar dintre l'aigua, perquè el lloc era tan màgic, l'atmosfera tan potent, tot el que estava passant allà era tan bonic, que era com, jo no m'ho puc perdre, això. Llavors, la persona que travessa allò ja s'ho emporta cap a casa, saps què vull dir? Vull dir que sobretot és així, però també hi ha moments de compartir, no? Ostres, he fet un rebirding i he sentit una cosa superbèstia i ara la comparteixo amb el grup i allò queda present, com una experiència real que m'emporto cap a casa, no? Vull dir que són espais intensos de compartir, de treball personal, que tenen un efecte molt potent després amb cada persona. I sobretot si vas després a llocs així, tipus Glastonbury, Montsegur, ara segurament prepararé un altre... tinc ganes d'anar a Egipte, vull dir, tengo planes d'ir bastant més enllà, perquè m'encanta també tot el tema d'això, de civilitzacions antigues, de cultures antigues, de recuperar sabidoria, no? Per exemple, Creta, tinc moltes ganes de fer un retir a Creta, parlant de lo que hi havia en el segle 1200 abans de Crist, abans de Creta, que era una civilització que eren igualitaris, homes i dones. Vull dir, recuperar coses que la gent ni es planteja que existien abans, no? De dir, no, això de la igualtat no és nou, això ja ho hem viscut, o sigui, podem recuperar-ho, no? No és que sigui molt difícil, és que culturalment hem implantat uns patrons, però això... O el tema de la família tal com l'entenem ara, això és nou, això no existia fa segles. Saps? Vull dir que és relativament nou el concepte de família tal com l'entenem avui dia, que ara ja també s'està qüestionant. Però, vull dir, quan viatges, quan surts a fora, quan parles del que feien aquells, el que feien aquells altres, doncs també se t'obren moltes mires, no? Vull dir que a mi m'encanten aquestes feines. I per afavorir tota aquesta integració, quina estructura o simbologia utilitzes? Doncs depèn, perquè es va donant durant el retir. O sigui, sempre posem un títol que sentim, les persones que el portem, no? A l'últim d'Avalon em sembla que era algo així com el perdó, no? Del masculí i el femení, no? Com fèiem un treball de llinatges i de veure què havia passat en aquelles famílies i d'alguna manera quins conflictes encara arrossego jo en el meu dia a dia heretats, no? Potser, i posar una mirada més compassiva, no? En la meva història. Llavors vam portar fotos dels avis, vam portar fotos dels familiars, llavors depèn del títol que li posem treballem amb uns símbols o amb uns altres, no? En l'últim de Montsegur era viure des del cor.
Llavors vam treballar molt tot el tema emocional, vam fer molta neteja emocional, no? I vam confessar i ens ho vam passar bé i ens vam divertir, va ser molt xulo, la veritat. Al final això ho parlem en totes les xerrades que parlem de retirs, que la clau és l'apertura de cor, no? Sí, te'n vas ple. Sí, fins i tot gent que no... En aquest últim retir van venir 3 persones que no havien fet mai ni cap retir ni havien anat mai a teràpia. I vam dir, mare de Déu, aquestes dones on s'estan ficant. I van sortir, o sigui, molt agraïdes, amb ganes de repetir l'experiència, no? Adonant-se'n que, ostres, que vivim molt aïllats, el que dèiem abans, no? I que quan vas a llocs així te n'adones que la gent és molt maca, que la gent té moltes ganes de veure's, d'estimar-se, d'obrir-se, no? Però que tenim por els uns dels altres. Llavors sí, jo crec que un dels efectes dels retirs és que ens n'anem normalment, si estan ben acompanyats, clar, perquè et pots trobar de tot, però... Com facilites en aquest sentit que el que sobra durant aquesta experiència no es perdi en la tornada a la vida quotidiana? Doncs estem fent acompanyament postviatge, tant perquè tenim un grup de WhatsApp on després del viatge seguim compartint fotos o una cançó o ei, com esteu, com va, i alguna contesta, una altra no, vull dir que també es deixa molt lliure, no? Algú ho fa servir i alguns altres no. Però també fem algun... Ara, per exemple, tenim pendent un Zoom on ens tornarem a trobar online per veure com estan sentint els fruits del viatge, com està afectant aquest viatge a la seva vida. O sigui que això és una cosa que anem fent, sí. Del viatge de febrer. Ara del de Montsegur. Ah, vale. El de Montsegur tenim pendent el Zoom de veure com estan després de tot el que es va moure allà. I com connectes el treball dels somnis amb el treball corporal? Bueno, és que el treball del somni és corporal, perquè no hi ha transformació si no hi ha una encarnació, és a dir, si no hi ha realment una connexió, una experiència, no? És a dir, el somni el pots explicar d'una forma mental, però el treball amb el somni el que fa és que tu connectis emocionalment amb el que t'està passant, amb el que està passant al somni. I si connectes emocionalment amb la imatge, que per això és un símbol, no? Una de les característiques més importants d'un símbol és que té una vinculació, o sigui, té una vinculació emocional, no? Una bandera és un símbol. Però per què? Perquè quan algú veu la bandera del seu país, amb el que es connecta no és amb els colors, es connecta amb la sensació de ser d'aquesta terra, no? I algunes persones més, algunes persones menys. Amb el somni passa igual, no? O sigui, quan comences a treballar te n'adones que hi ha una vinculació emocional, llavors això ja entra al cos. Sí? A part, hi ha una mirada de treball terapèutic amb somnis que és des del cos, és a dir, que per exemple dius, bueno, doncs ara en aquest somni tria un moment de clímax o el conflicte del somni. I dius, quin seria el conflicte? Bueno, doncs quan estic perduda entre autopistes, jo què sé, no? Vale, quina sensació tens quan estàs perduda entre autopistes? Estic angoixada, vale, i aquesta angoixa on la sents en el cos? Ja està, ja se'n va al cos. I un cop aquí ja comences a investigar el somni a través del cos. Vull dir que és molt difícil no treballar un somni des del cos. És que vull dir, de fet, és impossible, perquè si no, no hi ha realment una alquímia. I com gestiones tu personalment l'acompanyament a algú quan està creuant el dolor? Ui, amb molta escolta i molt de silenci. Quan algú està creuant dolor, és estar en presència, respirar amb ell o amb ella i escoltar. I al final que això t'ho dona l'experiència, no? Igual hi ha un moment que ja notes que ha canviat alguna cosa i llavors fas una pregunta, com estàs? Què estàs sentint ara? Què t'està passant? Ara, si no pots parlar, no parlis, però que sàpigues què necessites, no? És a dir, vas fent saber a la persona que estàs allà, que estàs acompanyant. Però molt de silenci, moltes vegades. Molt de silenci. Quan hi ha dolor, de moment, respirar i silenci. I llavors deixar que l'emoció faci la seva feina, la persona normalment plora, no? O la que hagi de fer, i quan ja veus que la onada ha baixat, aquí ja dius, bueno, com estàs? Què està passant? No? I ja està.
i ximpun, que dic jo. I què t'ha ensenyat el silenci dels altres? El silenci és màgic a les sessions de teràpia. Bueno, i a fora també. Poder estar amb algú en silenci és brutal, no? I de fet diuen que és quan realment comences a saber que hi ha sintonia. Quan pots estar amb algú en silenci és senyal de que aquí hi ha una bona relació o com aquesta relació té potencial, no? I que no hi ha incomoditat en el silenci. Llavors, saber sostenir el silenci a teràpia és importantíssim. No donar resposta sempre, no? Jo moltes vegades retorno preguntes i no saben què respondre. I llavors els dic, doncs escolta, escoltem. I ens quedem callats. I curiosament sempre ve alguna... Quan respectem el silenci, sempre arriba alguna cosa que arriba d'un altre lloc, que ja no arriba del cap, perquè estem sentint, no? El silenci ens ajuda a sentir. Sentir i escoltar. Fixa't que en català és el mateix. Sentir i sentir. I l'oïda és un dels sentits espirituals. Hem d'escoltar més. La teràpia és això, sobretot, escoltar l'altre i que l'altre se senti escoltat, perquè si no se sent escoltat no hi ha teràpia. Has tingut algun somni revelador sobre la teva pròpia vocació? Vaig tenir uns somnis molt divertits fa anys en els que sortia, potser quan jo tenia dubtes de si jo m'havia de dedicar a això o no, jo sortia a la ràdio i tenia programes de somnis i em trucava la gent i m'explicava somnis, això somiant. I clar, això em deia, si els meus somnis em posen a la ràdio tenint un programa de somnis i la gent em truca en els somnis per saber què volen dir els seus somnis, dic, a veure, això té pinta de que va per aquí, no? Però dic divertits perquè anys després vaig acabar tenint un programa de ràdio, de somnis, on la gent va trucar a explicar-me somnis, saps? Vull dir que es va donar a la vigília. Ara, fins fa poc, l'any passat, vaig estar 2 anys a Ràdio Arenys, un dijous al mes, portant la secció de somnis del programa Dones. I, bueno, i feia el que volia, convidava gent, parlàvem de somnis, algun oient ens compartia algun somni i després l'analitzàvem en directe. Vull dir que es van fer realitat, no? Llavors, sí que quan he tingut dubtes, els somnis han aparegut com recalcant la tasca de que venen a explicar-me somnis en els somnis. No? Diem, vale, pues ok, me quedo. Perquè jo, un conflicte que he tingut amb el tema del treball de somnis, per això recalcava el tema espiritual, no? Que quan llançava tallers o propostes i tal, em venia molta gent això. Jo deia, què passa a la gent que no acaba com de connectar amb la feina que a mi realment m'interessa fer, no? I és perquè, clar, potser en el màrqueting, diguéssim, no? Igual la crida era esto, pues quieres entender tus sueños, no? I tal. Llavors, clar, la gent que venia igual no tenia ganes de fer un treball profund, tenia ganes de comprendre els seus somnis, però a la que li deies que els seus somnis li feien veure la relació amb la seva mare, fuera, no? És a dir, vengo a una sessió i no vengo más. Llavors, aquí ja fa uns anyets que he començat a posar títol, no? De, bueno, Círculo de Sueños para la Mujer Salvaje, ¿no? Y vamos a hacer un trabajo para la mujer salvaje con los sueños. O anem a un retir i anem a treballar l'espiritualitat femenina i hi ha somnis, però anem a treballar l'espiritualitat femenina, o sigui, no anem només a fer somnis. Que no passaria res, però el que jo m'he trobat, la meva experiència, és que si només crido a la gent que vol saber què volen dir els seus somnis, això no implica que volen fer una feina profunda, que és la que a mi m'agrada acompanyar. Jo sento que tinc una vocació, en el fons, espiritual, que no deixa de ser terapèutica. Vull dir que m'agrada que les persones es tornin a connectar amb la vida amb un nivell profund. Saps què vull dir? De dir, hòstia, ara sé per què vivo. Quin somni et tornaries a contar si tinguessis 10 anys? He tingut somnis molt xulos. Somnis que més m'han agradat han sigut potser volant i veient muntanyes o paisatges espectaculars des de dalt. Saps allò de dir, uau, no? O sigui, quanta bellesa. O sigui, jo he tingut somnis on... I a més eren lúcids, no? Vull dir que jo no podia ni tampoc sentia ganes de tocar el somni perquè el somni era tan espectacular a nivell de bellesa que
que mare de Déu, no? Llavors, sobretot somnis on he tingut això, paisatges d'un altre món, saps? Paisatges que m'han deixat... O tant perquè la llum era una llum especial, no? O sigui que directament aquell somni et feia sentir alguna cosa fora d'aquest món, no? Per exemple, home, si tingués 10 anys potser triaria algun més divertit, no? O amb quin somni ajudaries o li facilitaries o li enviaries un missatge a la Carolina de 10 anys? He tingut somnis interessants en els que m'he vist a mi mateixa en un mirall i m'he agradat, saps? O sigui, com... Perquè és diferent, no és com quan et mires al mirall cada dia quan vas a rentar-te les dents. Quan et veus en un somni, en un mirall, i te n'adones que t'estàs veient en un mirall en un somni, també és que en un somni tot cobra com més potència, no? És com que el grau de consciència és més profund. Llavors, te n'adones que et veus, i et veus a tu, no? I te n'adones del que sents quan et veus a tu. Llavors, crec que la Carolina de 10 anys, justament a la de 10 anys, crec que li agradaria molt saber que la seva adulta, quan es mira al mirall, s'agrada. Sí. I quin somni creus que ajudaria que tingués tot el món? Tothom. Doncs mira, un somni que m'ha vingut ara mateix, jo em guio molt per les imatges que em venen així de sobte, dic, vale, aquest me les xiven, no? I dic, vale, cuento este, vale, ok. Vaig tenir un somni fa poc, no és tan fa poc, va ser a l'inici de la guerra, de l'esclat de l'última, perquè guerra porten, d'Israel i Palestina, i jo tinc vincle amb Israel, llavors justament estava parlant amb una amiga que estava allà, havíem de fer una feina que venien a Barcelona i em va trucar per dir-me, Carolina, para màquines que no vindrem perquè acaben el mateix dia acaben de... De tancar. Bueno, acaben, no, com ho diu, doncs acaben de decretar l'estat de guerra. Jo vaig flipar i, bueno, i aquella mateixa nit vaig tenir un somni que em vaig despertar dient, ostres, aquest somni no és només per mi, saps? I l'he explicat a més llocs precisament per això, no? Era un somni en el qual jo estava fugint de les bombes, estava en territori àrab, i jo estava fugint de les bombes i jo arrossegava un carrito amb un bebè. Llavors hi havia un grau d'angoixa potent, perquè jo veia els míssils volar i anava corrents, no? Llavors no sabia on amagar-me, tenia por de ficar-me en un edifici que se'm caigués a sobre, vull dir, l'angoixa era molt desagradable. Llavors, dintre d'aquesta angoixa, començo a córrer pel mig d'un solar immens, no? I veig allà al mig del solar un arbre de color verd i m'apropo, no? I em quedo mirant l'arbre i una veu interna em diu, aquest és l'arbre de la pau. I alguna cosa em canvia, no? Internament, i dic, ostres. Llavors miro al terra i començo a veure brots que omplien el desert. O sigui, brots del mateix arbre petits. I clar, la sensació que vaig tenir al despertar, ara t'ho explico ràpid, però tot això eren imatges profundes, vull dir, en el somni era intens. Vaig despertar-me amb la sensació d'estar rebent un missatge esperançador dintre de lo dolent, no? Com en lloc de... O sigui, vale, hi ha una guerra, però la pau està en procés, no? Aquí tenim un arbre i hi ha molts altres molt petits que estan creixent. Ja saps que això és orgànic i ja saps que els arbres triguen a créixer, no? Llavors em va semblar un missatge superesperançador del somni. I després compartint-lo, altres persones que conec m'han compartit somnis que tenen un missatge molt similar i també amb el mateix tema de la guerra d'Israel i Palestina, no? Com si hi hagués un inconscient, com si no, hi ha un inconscient col·lectiu que també parla a través dels somnis, i de vegades podem tenir somnis que no són només per nosaltres, no? Com per exemple amb la Dana, em va passar que també dies abans de la Dana jo vaig somiar amb molta aigua que queia pel bosc i que s'inundava i que la gent fugia, i al compartir-ho a l'Instagram 5 o 6 persones em van dir que ells també dies abans de la Dana havien tingut somnis molt similars d'inundacions, gent de per aquí. Llavors dic,
I tant, que hi ha alguna més, no?, que ens està connectant. I segur que hi ha gent que igual no ha explicat somnis i s'estan tenint somnis al voltant de tots els conflictes planetaris que estem tenint. I que potser serien missatges molt esperançadors, no?, per la majoria, si els compartíssim. Pues eso, me ha venido. Molt bé. Tinc dues preguntes ritual, però abans de fer-te-les, no sé si sents que t'has quedat amb ganes de dir alguna cosa o de parlar d'algun tema. A priori així no, si em ve algú t'ho dic, però no. Déu-n'hi-do, tot el que hem anat tocant. Carolina, per tu, què és fer alquímia avui en dia? Doncs per mi l'alquímia és interna. Segur que hi ha gent que també la treballa cap a fora. Jo crec que primer s'ha de treballar cap a dins i, per tant, també es dona fora, no? És a dir, que transformo, alquimitzar, no? Alquimitzar per mi té a veure amb agafar elements que semblen d'una manera i transformar-los en una altra, no? Que abans és el que parlàvem als somnis, no? Una mica de mirades, patrons inconscients, jocs que són més rígids, materials que tenim a dins, que els aconseguim convertir en una altra cosa, no? Per mi l'or alquímic, no?, del que parlen els alquimistes, té a veure amb l'ànima, té a veure amb la plenitud, amb la confiança, amb la pau, no? Per tant, hi ha un material que poden ser les nostres pors, que poden ser els nostres dolors, que poden ser els nostres judicis, no?, que es pot i s'ha de transformar en aquest or, no? Vull dir que el plom, que podrien ser, no?, una metàfora per parlar d'aquests sentiments o llocs interns més durs, es pot acabar transformant en algú molt valuós, no? Que també, de fet, la figura del lotus parla una miqueta d'això, no?, de dir el símbol d'allò que agafant fang, no?, o coses més putrefactes treu una flor meravellosa, no? Pues, per mi l'alquímia té a veure amb aquest tipus de transformació espiritual que té un impacte en la meva vida, no? Vull dir que realment em connecto amb la vida des d'un lloc més lluminós, no?, de més confiança, sobretot, confiança, pau, ganes d'estar, ganes de mirar l'altre als ulls, no?, ganes de fer coses, de construir, de crear, sobretot crear, no? Crec que la bona alquímia t'acaba convertint en un ésser humà creatiu, saps? I quin és l'ingredient imprescindible per fer-la? Ai, em venen varios. No sé si la paciència o... La paciència, que és una prima de l'amor, no? I l'amor, encara que pugui sonar com molt estereotipat, no? Però és que és l'ingredient bàsic. Vull dir, no pots arribar a fer una transformació real si no hi ha amor cap al procés. I quan hi ha ganes, no?, d'aconseguir aquest or, normalment hi ha amor pel procés en si, no? Que passa que l'amor igual va disfressat de curiositat, no?, o de ganes, no?, de voluntat, no?, o d'alegria, no sé, no? L'amor es pot disfressar de moltes maneres. Per tant, jo crec que l'amor. Molt bé. Tinc un detall per tu, Què que també és dius? part del ritual. Hola! Abans vull donar-te Quina les gràcies sorpresa! per rebre'm a casa teva, per obrir-te a compartir. Espero que molta gent s'animi a també treballar-se a través dels somnis. Ojalà. Posarem l'enllaç a la informació del teu retir, que serà a l'agost. Hi ha més coses, cercles de somnis online, vull dir que a la web poden trobar-ho tot. Genial. Per tu. El puc obrir? Sí, i tant. Alquímia organitzada. Ah, mira, he nombrat el plom i aquí està, molt bé. Hola, que xulo, m'encanta. Aquest lápiz lazuli és, en el teu cas, no només perquè continuïs compartint el teu missatge, sinó perquè ajudis a molts a treure's el seu propi missatge de dintre. I m'encanta el lapislàzuli, vull dir, és una de les meves... Tinc un anell que justament és molt especial per mi perquè el vaig trobar a Israel i és una pedra de lapislàzuli que bueno, és que és com
O sigui que l'has clavat. I a més fa poquet m'he comprat diverses pedres d'aquest estil, unes altres, però justament com un tipus obelisc així, no? Vull dir que... Puntes. Sí, puntes. I mai m'havien cridat i ara fa un temps que m'estan cridant. O sigui que per mi això és una sincronia. Molt bé, Els- me n'alegro. Sí, moltes gràcies. Moltes gràcies a tu. L'alquímia és la ciència ancestral de la transmutació. No només convertir plom en or, sinó transformar la consciència, elevar l'ànima i fer evolucionar l'experiència humana. Però cap alquimista treballava sol. Darrere de cada gran transformació hi ha un grup, una confraria, una banda organitzada amb un propòsit comú, comprendre els misteris i portar-los al món. Això és Alquímia Organitzada, un espai on mestres, terapeutes, creadors i buscadors es reuneixen per compartir les seves eines de canvi. No som espectadors de la transformació, som els que la fem realitat. I aquí, a cada conversa, construïm el laboratori de l'ànima, perquè quan la consciència s'organitza, l'alquímia és imparable.